El passat diumenge 16 de maig es va disputar al Parc Motor Castellolí la tercera prova puntuable per la Copa Catalana de Supermotard i segona prova del CES Motard per les categories SM Promo 85 i 100, SM1, SM2, SM3, SM30, SM Fan 1 i SM Fan 2. Era el primer cop que el Parc Motor Castellolí adequava el seu circuit escola Fast per acollir una prova del Campionat d'Espanya de Supermotard. I tot i que en un primer moment els pilots es van mostrar reticents a córrer en un circuit tan petit, van poder comprovar com un cop a la pista es tractava d'un circuit molt ràpid, amb una amplitud de pista excepcional i que va resultar ser un escenari ideal per a aquesta modalitat. A la categoria SM Promo es van ajuntar les subcategories de 85 i 100 centímetres cúbics. En la de 85, Dorian Martínez no va donar cap opció a la resta de participants i va protagonitzar una cursa en solitari havent d'avançar només els pilots doblats. Per darrere d'ell, David Navarro només va haver d'acabar la cursa per quedar segon, ja que Javier Pinedo, tot i ser més ràpid, va haver d'abandonar per problemes derivats d'una petita caiguda. En l'altra subcategoria d'aquesta cursa, la de 100 centímetres cúbics, victòria pel pilot del Dudux Club, Nil Durà, que va vèncer els germans León. El dorsal 29, Daniel, va ser segon i Arnau, amb dorsal 28, tercer. La segona graella de sortida del dia la composaven els pilots de les categories SM Fan 1, SM Fan 2 i SM30. La categoria SM30 va tenir un únic protagonista, Nuno Miguel López, que va saber gestionar la pole aconseguida dissabte en cadascuna de les dues mànigues, oferint-nos un autèntic recital de derrapatges. A SM Fan 1, el més ràpid va ser el dorsal 3, Òscar Moce, que es va beneficiar de la retirada de Daniel Carrau a la primera màniga i aconsegueix així el liderat de la categoria. Dels 5 competidors dins la categoria SM Fan 2, Joan Serra va ser el més ràpid i és l'actual líder de la categoria. A SM3, Rubén Rodríguez va protagonitzar dues grans remuntades. A la primera màniga, després de sortir força endarrerit degut a una penalització, Rodríguez va anar guanyant posicions a poc, fins a aconseguir guanyar la prova. La segona màniga tenia el mateix guió que la primera, però aquest cop Josep Piedra va ser més ràpid, tot i que la tercera posició de Piedra a la primera màniga el va relegar al segon calaix del podi. Sí, sortia des de la 12a posició. Poquet a poquet he anat avançant els rivals, fins que m'he col·locat primer, he tirat fort i he acabat guanyant. La segona, he sortit no tan bé com la primera, però a mesura que anava avançant la cursa, anava avançant rivals fins a arribar a la segona posició i en la combinada he quedat primer. El tercer més ràpid d'SM3 va ser Carlos Oliver. Els pilots d'SM1 i SM2 van formar una única graella de sortida, tot i que cadascun lluitava per la seva categoria. Francesc Cotxarrera va tornar a demostrar que és un dels pilots de Supermotard més en forma del nostre país i va vèncer cadascuna de les dues mànigues, tot i que a la segona va protagonitzar una bonica lluita per l'escratx amb David Jiménez, que és pilot d'SM2. Sí, la veritat és que sí, era un circuit difícil, anar al 120% era molt fàcil de cometre alguna errada i caure i després remuntar era molt complicat. Hem intentat, ahir als entrenos ja vam intentar de fer la mitja feina, vam fer la pole i avui ens permetia una mica sortir davant i sortíem amb una mica d'avantatge, havíem d'assegurar una mica la sortida per sortir davant per poder tirar una mica, però era un circuit que sabíem que no hi haurien moltes diferències. I sí, la veritat és que a la segona màniga David Jiménez m'ha estat a darrere molta estona i ha sigut un rival dur, però he sabut mantenir la concentració i pilotar com ho havia de fer, com ho havia plantejat i m'he pogut endur les dues mànigues. Els acompanyants del pilot de KTM, Francesc Cotxarrera, al podi van ser Anthony Ford com a segon classificat i el pilot de Yamaha, Joel Lozano, com a tercer. A SM2, com ja hem dit abans, David Jiménez lluitava per la primera posició de l'escratx,
Així que no és d'estranyar que fos el guanyador sense cap mena de problema de les dues mànigues per davant dels seus adversaris d'SM2. El segon millor en aquesta categoria va ser Gastón García, que va creuar la línia de meta per davant de Pol Las Puertas, que va ser el tercer classificat d'SM2. El proper 6 de juny es celebrarà la tercera prova de la temporada del Campionat d'Espanya de Supermotar al circuit Motorland Aragón i el 13 de juny es disputarà la quarta prova puntuable per la Copa Catalana de Supermotar, el ja tradicional Circuit d'Osona. Dues grans oportunitats per gaudir d'un cap de setmana d'adrenalina al 100%.